aixecarà tot s'adoquinat i es col·locarà una llosa de formigó amb asfalt. El carril bici passarà a estar a nivell d'aquesta zona asfaltada i les voreres quedaran en la part esquerra, la part, diguéssim, que toca sota el Royal Plaza, amb una amplària d'1,70 o 1,80, i la part de la dreta quedarà en el seu lloc més estret, amb uns 2,70 o 2,80 metres. I una vegada que acabi l'estiu es comencin les obres i el més possible, i que l'empresa que s'ha fet càrrec compleixi amb els tèrmits de les fetxes i que tingui una miqueta de consideració i mirament pels comerços, sobretot, que tinguem, que puguem accedir, que no tinguem que tancar portes, perquè si no seria, pues, molt trist.